El Teatre Municipal de Balaguer ha presentat aquest dilluns el cicle de tardor de la 26a temporada. L'acte ha comptat amb la presència de la paire en cap de la ciutat Lorena González, la paire de Cultura Mari Carme Puigpelat i del tècnic de Cultura a la Pairia, Pep Angerri. Justament Pep Angerri ha fet un repàs de tota la programació i ha destacat que les dues propostes locals que inclou el cicle són importants també a nivell nacional. Compta amb dues propostes de caire més locals, però no vol dir això que no siguin importants també a nivell nacional, com serien l'ENAIS, el 6 d'octubre, i el 21 i el 22 l'11è concurs internacional de cant líric Germans Pla. I les altres propostes que tenim doncs, és Cos de Vida, el dia 29 d'octubre, encapçalada en aquest cas pel Julio Manrique. Tenim també dues obres premiades per la Festa Major, la proposta infantil /familiar, que seria Laica de Chirriquitero Teatre, que ha estat premiada amb els Premis Max 2021 com a millor espectacle familiar a nivell de l'estat espanyol. I després, el dia 11 de novembre, també l'altra proposta per la Festa Major, l'últim musical de Dagoll de Gom amb l'Alegria que passa. I acabarem el cicle amb un bombonet, com és el Pere Arquilloé i el cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquell lloc. Lorena González ha dit que la temporada és variada i per a totes les edats. L'important és que hi hagi qüestions culturals per un públic des dels més petits fins als més grans, perquè també crec que és important que des de ben petits puguin descobrir aquesta vessant cultural que també ofereix Balaguer. Mari Carme Puigpelat ha animat a la ciutadania a participar de totes les propostes, incloses les de nous talents. Animar-vos simplement a tothom a participar-hi, no només a les obres més importants que tenen aquest renom, premiades com el Dagoll de Gom o Laica o amb el Pere Arquilloé, sinó també a donar un recolzament a tots aquests nous talents balaguerins i de fora, com poden ser l'Anais i també dels Germans Pla. Pel que fa a la venda d'entrades, pel concert de l'Enais es poden comprar ja des d'aquest dilluns i per la resta de propostes a partir del 16 d'octubre. Del 3 al 13 d'octubre és el termini exclusivament per als abonats. Les entrades es podran comprar a través del portal de Q20, a la pàgina web de la Pairia de Balaguer i a l'oficina de turisme de la ciutat.